Un miler de famílies són ateses actualment al Centre de Distribució d'Aliments. Una part fonamental d'aquesta ajuda són les 30 persones voluntàries que donen els cistells de menjar de dilluns a divendres. A aquest col·lectiu s'ha lliurat aquest diumenge el Premi Esporna de Lloret en Comú molt contents perquè jo penso moltes vegades en que realment aquesta tasca tan important i necessària no seria possible sense que aquestes persones es comprometessin i traguessin temps de la seva vida de manera altruista per ajudar dia a dia, saps allò, hora a hora i durant un any o més d'un any que portem a tenir a les famílies. Llavors, és una sort pel poble saber que compta amb aquest, amb aquest tipus de persones i no és una sort per nosaltres perquè si no, no, podria, no seria possible. El lliurament del Premi Espurna ha comptat amb la presència de representants del partit. La gent voluntària està cobrint, en definitiva, també limitacions del que haurien de fer les institucions. Per tant, cal reconèixer molt el treball de la gent voluntària. És important per millorar les condicions de vida de molta gent, però al mateix temps és un impuls per seguir apretant el govern, a les institucions, a les administracions, perquè canviïn l'actitud i remoguin els obstacles a la igualtat. Segons Lloret en Comú, la pandèmia ha demostrat que la vila no pot viure només del turisme. Lloret de Mar té el turisme com monocultiu econòmic, és el nostre motor i el que demanem és, ara que hem de portar el pou a ple, és que es creï sol industrial a Lloret de Mar per tal de diversificar l'economia de Lloret i que no només depenguem del turisme. En el decurs de l'acte, Lloret en Comú ha homenatjat un militant històric, Ramon Rivera. Ho agraeixo molt. Em sembla que ha sigut molt important la lluita del partit aquí a Lloret. Va la lluita de la del partit a millorar les condicions de treball de la gent. El Premi Esporna lliura cada any des del 2004 el Lloret en comú. L'acte d'aquest diumenge de Torra i Vindicatiu ha comptat amb militants i simpatitzants del partit, de comissions obreres i la UGT.